Passen 8 minuts a les 12 en punt del migdia. Seguim en directe al magazín de ràdio Sant Feliu. Obrim aquesta secció del Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat. I avui ens acompanya la Lídia Muñoz. Ella és consellera de Cultura i Memòria Democràtica del Baix Llobregat. Lídia, molt bon dia, benvinguda. Hola, molt bon dia. Avui parlem amb la Lídia perquè justament s'està preparant un acte, un homenatge, no?, als deportats als camps de concentració nazis. L'homenatge aquest es farà dijous dia 16 de maig, a 11:15 del matí, si no m'equivoco, al Parc de Torreblanca. És un acte que organitza, doncs, des del Consell Comarcal, la Xarxa de Memòria Democràtica del Baix Llobregat, i que hi haurà, doncs, la participació de diferents centres educatius. Lídia, d'entrada, no és la primera vegada que es fa aquest tipus d'homenatge? No, des de l'inici de la creació de la xarxa es va també impulsar, no?, una de les línies estratègiques de treball, és aquest homenatge, aquest reconeixement que quedés, no?, que tingués una capil·laritat, que no fos flor d'un dia, sinó que instaurar, doncs, aquest tipus d'homenatges. També relacionat amb la investigació, amb la recerca, amb l'estudi de totes les persones deportades de la comarca i poder tenir, doncs, aquest dibuix de... aquí hem d'homenatjar, no?, perquè són persones amb noms i cognoms. Jo crec que també és important tenir-les present, a elles, a les seves famílies, en aquest tipus d'homenatges, no? I des del 2019 es fa al Consell Comarcal, es va plantar una olivera, també per tenir un espai de reconeixement formal, i entorn a l'olivera, entorn al parc, doncs es fan actes de reconeixement. I enguany el fem dijous vinent, a les 10:30, sobretot perquè puguin participar joves, i joves també amb... Doncs molt contenta també que siguin de la meva ciutat, que siguin de la capital, específicament joves del Martí Dot i de les Mercedàries. I bé, doncs, pràcticament la coorganització d'aquest acte ha estat amb les escoles i també l'Escola de Música de Sant Feliu. Llavors, doncs, també té, doncs, aquest tret Baix Llobregatí, aquest tret també santfeliuenc. Llavors, doncs, el que interessa sobretot és això, no?, fer partícips a generacions futures, no?, generacions que no van viure, nosaltres tampoc, no?, però que han perdut aquesta referència, no?, amb la història recent del nostre país i del nostre continent. T'ho anava a dir precisament, un dels objectius és preservar aquesta memòria històrica, no?, perquè de poc serveix anar recopilant les dades i guardar-les si no es fan extensives a noves generacions que no deixin d'oblidar, no?, que part de la nostra història també passa per aquí. Correcte, i de fet aquests cercles, no?, de més difusió és el que des de la xarxa també pretenem que es faci amb els actes que estem realitzant. El focus el tenim posat en la pedagogia, també amb les eines pedagògiques que poden fer servir a les aules, amb recopilar totes aquestes fonts perquè aquestes experiències puguin ser també traslladables arreu de la comarca, i la veritat és que és una feina, doncs, que té un retorn bonic i alhora doncs, és més que necessària, no?, en el moment en què estem, per defensar els valors de la lluita per als nostres drets, les nostres llibertats, que no cauen del cel, no?, i que també reconeixen que molta gent va perdre la vida per elles, no? Llavors, bueno, és més que necessari, doncs, no caure en l'oblit i sobretot fer aquesta traslació d'aquests fets. Tenim comptabilitzats totes les persones que van ser deportades als camps de concentració nazis? És a dir, hi ha un cens on hi figurin totes o encara hi ha persones que desconeixem qui van ser-hi? La recerca és constant i contínua. I van apareixent noms. Ara mateix tenim més d'un centenar de noms inscrits o recopilats en un cens que tenim a la web de la xarxa de Memòria Democràtica, arrel també de diferents recopilacions de dades ja existents, també en col·laboració amb l'Amical Mataussen. L'Isidoro Teruel, que és el coordinador de l'Amical a la comarca, és un noi de Sant Boi, doncs va fer fa un parell d'anys aquesta feina específica i la tenim recopilada a la web de la xarxa. També tenim els espais de memòria. Jo crec que tenim les dues visions, no? O sigui, les persones deportades i també els espais de memòria de la comarca també estan especificats tenim un doble cens, no? Que és un cens que, com et deia al principi, es va alimentant, no?, d'informacions que poden anar arribant. I el que apareix en aquest cens, doncs, a la població
d'origen d'aquesta persona, si va ser morta o va poder retornar, doncs l'any de naixement i bueno, són una mica les dades principals, no? Molta gent relacionada amb la nostra ciutat, amb Sant Feliu? A Sant Feliu tenim 9 persones que de fet són les que estan també identificades en la plaça de la Llibertat. Allà l'any passat vam inaugurar, de fet per aquestes dates, també en el marc del tot això fem en el marc del dia de l'alliberament, no ben dit, no? De l'alliberament del camp de Mauthausen, que és el 5 de maig, que va ser el diumenge, i en tota aquesta data és quan fem les actes de reconeixement. Normalment l'any passat vam posar la placa a la plaça de la Llibertat actualitzada precisament per això, perquè quan es va inaugurar em sembla que hi havia 6 noms i ara doncs es va ampliar amb els deportats de Sant Feliu. I a la plaça de la Llibertat ho podem visitar, vaja, no? A l'entrada que hi ha, doncs jo crec que també a Sant Feliu també tenim aquest fet simbòlic, no? A la plaça de la Llibertat doncs també tenia aquest reconeixement. Cap d'ells entenc que és viu? O encara tenim algun supervivent? Ah, no, ara el problema que tenim, no tenim persones, doncs, testimonis vius, no? I tenim, doncs, familiars vinculats que, doncs, sí que mantenen viva, doncs, aquesta memòria més oral, no? I es continua amb la recerca, no? Per sort, crec també que tenim a la comarca molta gent vinculada a la recerca, al manteniment d'aquest patrimoni, doncs, de les nostres lluites, i hi ha moltes entitats que hi treballen, no? Constantment. Ara, per exemple, des del Centre d'Estudis Comarcals també s'està duent a terme una recerca col·lectiva, no només de la deportació, sinó també de l'exili, no? Perquè moltes vegades parlem de les persones deportades a camps de concentració nazis o que han estat també a camps de refugiats, no? Al sud de França, però també hi va haver molta gent que va marxar per després de tornar, per després caure una mica en l'anonimat, no? I per tenir, bueno, l'anonimat forçat, no? Del franquisme, però gent que també, doncs, va lluitar per aquests valors, no? Llavors, ara aquestes s'estan creuant fitxers, s'estan fent unes feines que aviat veurà la llum, també d'aquesta recerca col·lectiva, sense ànim de lucre, no? Jo crec que té un valor, doncs, que moltes persones dediquin el seu temps, no? A fer aquesta recerca de cada municipi de la comarca, no? De persones que van marxar, que van retornar a cap dels anys, i bé, doncs, també posar en valor aquesta lluita silenciosa de moltes persones, no? En aquest cas, segurament, encara és més complicat, no?, de donar amb aquestes persones, perquè durant tants anys van mantenir l'anonimat, que ara és difícil, no?, que vegin la llum. Correcte, i a sobre també la fragilitat de les fonts, no? de documentació, però aquí a l'Arxiu Comarcal també, doncs, està participant, des del Memorial Democràtic també s'està donant un cop de mà en com bueno, marcar quina és la metodologia, no? Perquè després tot això, doncs, tingui un resultat, un fruit segur, no? I també fiable. I ara, doncs, també estem amb aquest treball. I deia, no?, al principi, que bueno, tenim moltes entitats que treballen per la recuperació de la memòria, i et deia des de l'Amical Mauthausen, des de l'Amical de Buchenwald, que també l'Enric Garriga, doncs, doncs, una persona molt, molt activa també a la xarxa, a l'Associació de Memòria del Baix Obregat, l'Associació de Persones Expresses Polítiques, vaja, que tenim tot, la gent de comissions, no? Tenim tot un reguitzell d'entitats que donen molta vida, no? A una causa tan noble com és la recuperació de la memòria. Com funciona la xarxa de memòria democràtica del Baix Obregat? Ara ens comentaves, no?, algunes de les entitats que hi formen part, que, òbviament, com diu la paraula, treballen en xarxa. Però com s'estructura, com s'organitza? Bé, jo crec que és un ens, no?, podem dir, que és únic a tot el país, inclús a tot l'estat espanyol, perquè es treballa de manera horitzontal tant ajuntaments, institucions, com entitats, no? Inclús persones a títol individual que vulguin participar, o persones d'entitats que tenen una secció petita de... No? Llavors, a mi jo crec que la virtut, no?, de treballar en xarxa, de veritat,
no? No sense apriorisme, no, sense... No com a eufemisme, no? Exacte, sinó... sense etiqueta, realment. Sense... No omplir-te la boca, no? Jo crec que la cosa bonica de les xarxes és aquesta. Uh-huh. I també, jo crec que també una de les altres virtuts és que és una qüestió amb molt de simbolisme, amb molta càrrega, que totes les persones que hi treballen s'ho creuen, no?, de veritat, i li posen molt d'ànima a la recuperació de la memòria. Llavors és realment bonic, no?, treballar en aquest entorn on tothom té el mateix objectiu, no? I alhora veus que també els coneixements d'uns són transversables a uns altres, uh-huh, que tot es treballa de manera compartida, no? I que no hi ha, com en altres espais, potser polítics, no?, aquestes ganes de voler lluir, no?, uh-huh, algun fet, no? O sí, aquest afany de protagonisme que no existeix. Uh-huh. No existeix. Jo crec que és un treball horitzontal 100% i alhora doncs, amb uns vasos comunicants que són aprofitables per tots els municipis, no? I alhora, sabent que hi ha municipis que tenen més trajectòria en la recuperació de la memòria, que tenen doncs, plans estratègics, com nosaltres mateixos en Feliu, uh-huh, com Esplugues, o com el treball que es fa a Cornellà, però sí que es comparteix, no?, aquest esperit, no? I aprofita les experiències d'un perquè altres doncs, les apliquin al seu territori. I bé, jo que he aterrat, no?, en aquest mandat com a responsable de la xarxa, responsable de cultura, memòria, patrimoni al Consell Comarcal, veig que aquest potencial es pot multiplicar si tothom doncs, posa aquest coneixement col·lectiu a disposició, no? Uh-huh. Parlàvem abans de diferents centres escolars, no?, que participaran en aquest homenatge, en aquesta ofrena floral. Parlàvem del Martí Dot, que és un institut públic de secundària. Parlem del Col·legi Mare de Déu de la Mercè, en aquest cas una escola concertada, i parlem de l'Escola Municipal de Música. En tots els casos es tracta de centres que treballen especialment el tema de la memòria històrica, sobretot parlo de Mercè d'Àries i de Martí Dot, no? Han treballat temes de recerca de persones aportades d'aquí de casa nostra, o és un tema que els ve una mica de nou i que ja està bé, no?, que per primera vegada doncs, tinguin una primera experiència amb aquesta qüestió. Aquí jo crec que una de les reclamacions, i perquè jo estic aprenent també, uh-huh, perquè això és una feina d'aprenentatge continu i la veritat és que és molt bonic, no? És que no, precisament no caiguin els temes, no?, per després deixar-los córrer, no? O sigui, que es faci un treball intensiu en els fets històrics, no?, la repercussió, uh-huh, d'aquests fets i com es construeix la nostra societat, els nostres valors i la nostra implicació social a partir de saber d'on venim, no?, i els principis de la memòria, uh-huh, democràtica, no?, també sobretot el de no repetició, no?, que és el que ara també hem de posar en valor. Jo crec que un altre tret important per connectar amb la gent jove és la connexió amb l'actualitat, no?, veure que el genocidi que es va produir a la Segona Guerra Mundial és totalment equiparable al que està passant a Israel, uh-huh, no?, a Palestina, no?, amb l'estat d'Israel genocida, doncs assassinant criatures, homes i dones de palestins, no?, pel fet del seu origen. I això, aquesta connexió, és la que pot facilitar, no?, aquest, uh-huh, arrelament de saber doncs, que els valors són l'arrel, no?, per després saber com van els comportaments de les persones i la seva socialització, no? Llavors jo crec que és important que a les escoles, no?, i això també no és que ho digui jo, sinó, uh-huh, que pedagògicament és el que des de les entitats es demana, sí, que es faci un treball intensiu, no?, uh-huh, que no s'agafi un tema i quedi en el tinter, no?, sinó que doncs, que els nens, les nenes, els joves doncs, tinguin aquest treball continu. Una dificultat, no?, perquè tampoc és tot superxupi, no? Uh-huh. O sigui, jo crec que també és important veure o treballar perquè hi hagi cada cop gent més implicada, no? Perquè ara estem parlant d'escoles on també l'Institut Olorda es fa també bona feina, uh-huh, tenen una feina també, per exemple, ells tenen un programa de molta activitat i de molta connexió amb l'Arxiu Comarcal, no? Cadascú també treballa, uh-huh, com ho té estipulat, no? Però és cert que els mestres
són eines, són, bueno, són figures importantíssimes en aquesta feina, no? I també aconseguir un treball coordinat amb el Departament d'Educació és un dels nostres objectius, com ho és també que, bueno, ara no, no? Però que s'aprovi la llei de memòria, que precisament la llei de memòria que estava ja pendent de tramitació, la llei catalana, el que blindava era curricularment a nivell de memòria es treballés a les aules, no? I això és cabdal, perquè no és a disposició o no és a petició del professorat, de l'escola, dels claustres, sinó que per llei es blinda, doncs, l'aprenentatge i la transmissió d'aquests valors, no? Dels fets històrics al nostre país. Doncs recordem, la cita serà dijous 16 de maig a 11:15 del matí al Parc de Torreblanca, aquest acte on hi participaran, com dèiem, l'alumnat dels centres educatius Martí i Dot i del Col·legi Mare de Déu de la Mercè, d'aquí de Sant Feliu, a banda de l'Escola Municipal de Música. Un acte comarcal, però amb un toc santfeliuenc força, força destacat. Lídia Muñoz, consellera de Cultura i Memòria Democràtica del Consell Comarcal del Baix Llobregat, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui i per haver-nos parlat de memòria històrica, que l'hem de tenir molt present, que no el podem oblidar, i que això, doncs, que actes com aquest fa que la tinguem a l'agenda, no? I que en puguem parlar de tant en tant. Gràcies. A vosaltres.